La Brava, un podcast des de Munt FM Ràdio amb Laia Berenguer i Judit Montoy. Ens queden 2-3 mesos per acabar la carrera? Estem 2 mesos, jo diria. 2 mesos. 2 mesos i fora, eh? I fora. I a la selva. I a la selva. Tu aniries a Barcelona? Jo aniré on trobi alguna cosa. Sí? Jo crec que em quedaré aquí. No sé, és una cosa que potser no m'he pensat quan vaig començar, de allò que dius, crec que no tindré oportunitats a Lleida, però ara estic fent el canvi de xip. I jo crec que sí. Jo no sé si va passar quan vas entrar a la UDL, a estudiar periodisme, que deies, hauré d'anar a fer el màster a Barcelona, hauré d'anar fora, inclús a Madrid, hi havia gent que volia anar a Madrid, i hi havia gent que no volia vindre aquí a Lleida, també. Clar. Sí que em va passar. El primer pensament quan et poses a mirar universitats i carreres i penses en el que passarà després de segon de batxillerat, sempre és Barcelona, perquè és com... I més sobretot en temes com periodisme, música, gent que vol estudiar música. Sí, també sobretot l'art. De fet, tinc una amiga que també estudia... És que és casualitat perquè les dos, tant tenim tu com jo, tenim una amiga que són diferents amigues, cadascuna, una d'Alcarràs i l'altra de Torrefarrera, que estudien arts escèniques o teatre, i les dues han marxat de Lleida, una a Girona i l'altra a Barcelona, a l'Institut del Teatre, i s'estan fent allí, s'estan llaurant la seva carrera. I és curiós perquè aquí potser no han trobat els estudis o les oportunitats que buscaven, i és curiós i a la vegada és una mica trist haver de marxar. I potser ho relacionaríem amb el tema del centralisme, no? Que es pot aplicar en qualsevol àmbit. Tenim la idea de que si no marxes de Lleida, te'n vas a Barcelona, no triomfaràs. Jo amb aquesta idea, al començament tenia una posició i ara estic canviant, perquè quan vas veient, sobretot potser en el tema del periodisme, o en el tema inclús de la música, de l'art, potser sí que tens oportunitats, i més ara amb les xarxes. Vull dir, amb TikTok tu fas un vídeo i te pots tornar viral des d'aquí, des d'Albacete, com des del punt més alt de Catalunya, vull dir, de qualsevol remot, vull dir, qualsevol punt remot, vull dir... Ara és això, no? Però també passa que et fas conegut des de casa teva, des de qualsevol punt del territori, i quan acabes creixent, la capital, diguéssim, que et cride, no? Perquè allí és on trobaràs més oportunitats. Per exemple, més gent que treballa en el teu sector. Sí. Bé, al final és com que hi ha un mercat, i el mercat està on està. Per exemple, molts influencers dels Estats Units és molt gran, pots ser influencer des del punt que tu vulguis, pots ser youtuber, pots ser streamer, el que tu vulguis, però sí que és cert que arriba un punt en la seva carrera que Hollywood o Los Angeles els crida, dius, és que allí trobareu marques per fer patrocinis, trobareu més negoci. I aquí és una cosa que ha passat, vull dir, gent que ha començat aquí a nivell de Lleida i després la capital de Barcelona els ha agafat, però no ha passat al revés, no? Que comences ja directament a Barcelona, sinó que comences potser aquí a Lleida i després per aparcar més públic vas a Barcelona. Perquè és molt fàcil donar-te a conèixer per Lleida, és relativament fàcil, vull dir. Aquí tots ens coneixem, bueno, més o menys. Diuen que sí, és una cosa que diuen de Lleida de que aquí com a tothom se coneix. Tothom se coneix i després és mentida, perquè algun barcelonauta et pregunta ai, que ets de Lleida? Sí. Ai, que coneixes a tal. Òbviament no, tia! Òbviament no, Carlota, no! Saps? Pues aquest és un tema que els hi preguntarem als invitats que tindrem avui, que són del grup Shut Them. Que són d'aquí de Lleida, si no m'equivoco, no sé si en concret algun poble, ara ho sabrem. I s'estan fent un lloquet en el panorama local, però van agafant embranzida també a nivell nacional. De fet, acaben de guanyar un premi. Bueno, tot això ens ho explicaran. Vull dir, no avancem. No avancem, que tens moltes ganes d'estrenar aquesta segona temporada de La Brava, però retenim-nos, contenim-nos més aviat i comencem. Es por eso que dice que va a vivir como si mañana se fuera a morir. Que me jodan las normas, romperé las reglas y todas las barreras que me pongan. Ella solo habla de tíos. Amb nosaltres avui tenim el Toni i el Guille, que són el cantant i el guitarrista del grup de Lleida Shut Them.
abans d'entrar una mica amb el que feu, la vostra feina, els vostres estils, expliqueu-nos d'on ve aquest nom. Segur que us han fet la pregunta bastants cops perquè són dues paraules que no volen dir res en català. Què vol dir Shutdem? Shutdem és com escrit de forma diferent, per no fer-ho igual, és com el Shutdem en anglès de cállalos, no? Ah, cállalos! Ei, m'agrada. Vale. Clar, és com la gent que sempre et ve a dir coses de tu això no pots fer, tu això, tal, no sé què. Ei, calla'ls i fes el que vulguis. Ah, molt bé. I això se't va ocórrer a tu? M'ho acabo d'inventar ara mateix. No m'ho crec. No m'ho crec, no m'ho crec. M'ho acabo d'inventar ara mateix i crec que ho utilitzaré sempre. No és broma. I d'on va sortir? Tu no ho sabies? No, O sigui, tu et vas unir amb una agrupació i no sabies què volia dir El nom. de No, l'agrupació. o sigui, és que ell abans tenies el nom de Shadow, Ah. que tampoc, o sigui, no sé per què te'l vas ficar. Per què te'l vas ficar? Sí, no, la història real és que abans, clar, jo com a rapero era Shadow, que bàsicament és Shadow sense W, i el Dem va sortir d'una cançó que fèiem amb un company, que es deia Alexis, on sortia la paraula dimoni o no, algo així era, i no sé com va acabar derivant. M'agrada molt més el primer significat que també. t'acabes per d'inventar això, ara. per això. A mi també. O sigui, a partir d'ara diré això. Buah. L'origen és avorrit i cutre, llavors Ho fem oficial a partir d'avui. ho fem oficial a partir Està- de... No, és que a més queda bé amb la filosofia. Sí, mentre ho anava dient estava pensant, ja ves. M'està quedant superbé el discurs. Pues mira, tot just ara acabem de descobrir l'origen del nom i nosaltres també volem saber l'origen també de la banda, perquè tu, Toni, vas començar fent un estil més rap, després potser vas conèixer el Guille, que el Guille doncs, està en una altra banda i ell es dedica a la música. Com va sorgir, com us vau conèixer i com vau decidir crear el grup? Sí, bueno, com has dit, jo vaig començar amb el món del hip-hop a tope. Jo sempre havia escoltat aquest tipus de música, sigui rock, sigui punk rock, una miqueta de tot, sempre m'ha agradat la música en general. Llavors, el Guille sí que fa anys que ens coneixem arrel de, suposo, com de col·legues i tal. Sí, recordo que quan ells actuaven moltes vegades m'invitaven a cantar, perquè amb el Kelly també tinc molt bona relació des de fa molts anys. I suposo que d'això, que ens vam anar coneixent. Sobre quin any va ser això? 2016, 2017, por ahí. sí. Sí. Por ahí. Ja porteu temps ficats a la música tant un com l'altre, no? Sí, me'n recordo que vam fer un concert a la UDL, potser a la Universitat de Lleida, i vam fer conjuntament amb tu, que vas pujar a l'escenari i tal. Sí. I això sí, potser 2016, 2017, por ahí. Sí. I a partir de l'any passat, que va ser que vam començar, per què vam tornar a contactar? Perquè, o sigui, jo amb el nou projecte, amb Misfit, clar, era el que volia presentar en directe i era Misfit necessari. era l'altre disc. El primer disc. El primer disc que havies fet, Exacte. sortint una mica de l'estil del rap. Exacte. Però ja també tot pròpiament produït, tot treballat a medida, totes les cançons. No era agafar una cançó, una instrumental d'internet i coses així, no? Com molts raperos avui en dia fan també. Ja t'ho vas fer més teu. Exacte. O sigui, jo volia crear un projecte que fos 100% nostre i clar, jo al voler presentar-ho en directe necessitava una banda, vull dir, no podia anar sol amb un DJ o amb un corista i ja està. Volia que la gent notés l'energia de tot un grup de gent liant la part a l'escenari. Llavors, em vaig ficar en contacte amb el David Lesan perquè just en aquell moment no sé, com que li demanàvem el consell a nivell de, hosti, què puc fer, tema bolos, com està la història, tal. I ell, de fet, em va ficar en contacte amb l'Albert Cortassa, que era l'anterior guitarra de la banda, i amb ell vam començar a buscar músics i tal, i ell em va proposar, hòstia, tio, i el Guille, què tal? I dic, home, clar, hosti, jo al començament pensava, ell ja té una banda consolidada, tal, no sé, ja és quina més disponibilitat, clar, i jo estic aquí començant i és com apuntar una miqueta alt, ja, però tio, és un màquina, em va dir que sí. I tu, Guille, si això li vas dir que sí, tu el coneixies al Toni, clar. És que, mira, jo sempre li dic, ell no ho sabia, perquè
Clar, jo quan anava al batxillerat era el 2012 o així. Sí, l'any 2012, quan jo feia batxillerat. 2012-2014, aquella època. Ja estic vell. I jo ja escoltava el Toni, ja escoltava les seves cançons a la sombra. O sigui, tu ja eres fan. Jo era fan seu, sí. Jo era molt fan seu i ell, o sigui, no em coneixia. Som fans l'un de l'altre. Sí. Ell va ser després, però no passa res. I clar, i quan me va oferir lo de tocar la guitarra amb ell, jo tenia els meus projectes, però vaig decidir intentar abarcar i repartir el meu temps de manera que pogués tocar amb ell, perquè per mi era un honor també. A part de que sempre m'ha caigut molt bé, doncs la seva manera d'escriure i de fer les cançons sempre m'ha cridat l'atenció. Llavors dic, endavant. I va ser, sí, a partir de l'any passat, que va ser pel concert potser de la Granadella, no? Sí, va ser un parell de mesos abans, potser. Sí, era estiu. Era per preparar aquest acústic. Sí, que sí. Perquè al començament, clar, quan vam formar la banda, el format que t'oferien de concert, amb tema Covid i tal, era pràcticament acústica a tot arreu. Que vau començar la banda en un moment difícil. Ja, dintre del que cap, a les portes de la sortida del Covid, ja, més o menys, perquè ja no... Quan van introduir les vacunacions, no podríem dir? Sí, exacte. Sí. I clar, fa el que ens portàvem era, ok, ja estem portant... O sigui, tenim un producte d'una energia increïble... De fer moure la gent, exacte. De saltar, bàsicament. I ens estan, oferint els formats acústics que al final, endavant, vull dir, també volíem demostrar que podíem fer... I aquests formats acústics els haguéssiu fet si la situació aquesta no s'hagués donat? Hagués sortit de vosaltres? A veure, potser no haguéssim fet tant, o sigui, tampoc és que ho haguem fet molt, però si s'hagués plantejat l'opció de fer-ho algun cop puntual, doncs per què no, per provar. Però jo soc partidari d'anar a muerte. Molt bé. I vosaltres, clar, us vau conèixer, porteu molt poc temps tocant junts i ja a principis d'any vau guanyar el concurs de bandes emergents. Clar, com va ser tot això? És que me sembla increïble. Quants mesos portàveu quan vau guanyar el concurs? La pregunta és quants assaigs portàvem. Això també. Que van ser 2 o 3. 2 o 3, sí. Però va ser molt divertit. Sí. O sigui, jo crec que vam guanyar perquè ens ho vam passar molt bé. Això és lo xulo. Quines cançons vau tocar? Vam tocar Chica Punk, Dame un Respiro, Sin Frenos, que són 3 de l'àlbum de Misfit, i després La Porta d'Atrás, que aquesta és nova, que surt a l'abril, aquest divendres 22. I bueno, és el que diu ell. Vull dir, evidentment, jo volia guanyar, o sigui, tots volíem guanyar, perquè, hosti, te presentes a un concurs i dius... Sí. I a més a casa teva, vull dir... I més a casa, ja per Jolín. I era la primera vegada que em presentàvem la banda en un concurs i tal, la primera vegada realment que tocàvem... Hi havia bandes consolidades també. Hi havia bandes molt bones. O sigui, el nivell... És real, sí. Sí, era real. Però nosaltres, és que me'n recordo que jo te vaig dir, si jo m'apunto a un concurs és per guanyar. I ja està. Però, dit això i deixant clar que la idea era guanyar, no era quedar ni segon, ni tercer, ni quart. Mentalitat de ganador, Total. Sí, o sigui... De tiburón, mentalitat de tiburón. Jo me'n recordo que li vaig dir al Toni, tio, si anem, hem de guanyar. I va dir... Claro. Sí. De una, vale. A tope, clar que sí. Sí, molt bé. A part era el dia del seu cumpleaños, no podíem perdre, no podíem quedar ni segon ni tercer. Clar, el concurs va ser el mateix dia del meu cumpleaños. I això, ens ho vam passar ja superbé allí, no anàvem... en plan, vinga, guanyarem, no. Anàvem amb la intenció de guanyar sí o sí, però que quan estàvem allí, era com, in situ, era gaudir a l'escenari i ja està. Sí. Sí. I mira. Va sonar la flauta, Perquè què ha significat per vosaltres l'haver guanyat aquest concurs? Perquè, clar, una mica, quan fas música des de Lleida t'has de buscar una mica la vida. I el fet de guanyar aquest concurs, que us permetia gravar potser el disc, què us ha permès fer? Us ha posat en el punt de mira de la resta del públic o de... Dels altres grups, almenys, que sí. Sí, això és molt complicat a Lleida, també. La indústria manca molt i
crec que el recolzament principal per a les bandes són les pròpies bandes. És a dir, quan tu tens una banda i participes en un projecte musical, saps qui té un projecte musical i de què va el seu rotllo, no? Dius, hi ha una banda, el Valdivia, que fa rap, rock també amb l'Arnau Fernández, saps que està Bernal, que està el Lluís, bueno, saps tot el que està passant a Lleida. Però de cara a la premsa exterior és complicat. Però que, bueno, que al final és algo que la resposta que ha de donar tota la força i l'empenta és la del públic, és la que fa falta. Que jo crec que la gent ha de sortir de la seva comoditat i deixar d'escoltar música internacional o comercial, que al final nosaltres pot ser punk rock o rap, però pot ser comercial igual. Ha de sortir de la seva comoditat d'estar a casa i escoltar sempre la seva música i descobrir música de quilòmetre zero, que és el que sempre diem, no? I una mica obrir els ulls i veure també el que tens al teu costat. Exacte. Que també pot ser igual de bo, inclús més, que el que escoltes, que estàs acostumat a escoltar. Sí, perquè al final et toca de més a prop qualsevol història que et puguin explicar el teu veí o algú que viu al poble del costat, t'arribarà de més a prop que qualsevol altra cosa que et puguin dir des de l'altra punta del món. Això sempre diuen lo de, com és, nadie és profeta en su tierra. Exacte, total. És real. Clar, és que aquest també és un tema que tractem aquí al programa, és el tema del centralisme, no? El tema de fer música des de Lleida. És complicat i vosaltres, per exemple, us heu plantejat de si volem arribar a més gent, hem d'anar a fer música des de Barcelona o no? Creieu que des d'aquí Lleida se pot fer, jo què sé, se pot aconseguir tindre una comunitat, tindre un grup, tindre uns fans ja... I tindre bons números i recursos. Recursos, molt important, això. Trobo que tampoc és necessari anar, per exemple, a viure cap a Madrid, cap a Barcelona. Clar, tu, per exemple, estàs vivint a Barcelona. Sí, jo vaig estar vivint a Barcelona i crec que tampoc és... Si estàs allí sí que potser fas més contactes, però és que al final nosaltres, en el nostre cas d'estar a Lleida, o sigui, Barcelona ho tens a una hora i mitja. Vull dir, no... Jo puc agafar un diumenge i anar-me'n a Barcelona tranquil·lament a algun event, alguna cosa i conèixer gent allí. No tinc per què estar 7 dies a la setmana allí esperant a veure si... A veure si sona la flauta. Exacte. Llavors, trobo que ho pots fer des de casa. Sempre i quan estiguis disposat a haver de desplaçar-te i a moure't i tal, i no a tenir, per dir-ho d'alguna forma, la comoditat d'estar residint en alguna de les ciutats més en auge, no? Com són Madrid, Barcelona... Madrid, clar. Ara mateix. Llavors, al final ho pots fer. Sí que pot ser... És més feina, perquè, torno a dir, si no estàs allí, pot ser que t'estiguis perdent coses igualment. Però, clar, al final tu pots ser d'un poble de 4 cases i fer una cançó i te ve un tio i que escolta la teva cançó, o pot ser clar, el teu cunyat treballa... Penges a TikTok, tio, jo què sé, te fas viral i te contracta una discogràfica, Total, saps? completa i totalment. Això ha passat al meu poble, Exacte. Exacte. Pues al final també és una miqueta de sort. Sí, o sort o... Sí, o sort, o tenir contactes, o estar en el moment adequat, en el lloc adequat, o ser insistent també. Al final hi ha molta gent que treballa a les redes i els de per exemple, jo què sé, algú d'aquí a Lleida, que es dedica a matxacar a saco amb contingut a les redes. Els d'aquí a Lleida diran... Que pesat. Quina mandra, que pesat, tio. Però ja clar, et coneixem, ja t'han vist. Exacte, però clar, aquesta gent... Et veiem per la festa major. Exacte, però el que no està pensant aquesta gent en aquell moment és, hòstia, és que aquest tio realment cada vegada que està fent això, aquest tio, aquesta tia, el que sigui, cada vegada que està fent això està arribant a més gent, a més i més gent, i més gent, i és constància, insistència i treball, treball diari. Sí, això és el càstig del músic de cada any, perquè a mesura de que les plataformes digitals van evolucionant i altres involucionen, com per exemple abans me'n recordo que quan jo vaig començar a fer concerts i tal, clar, Facebook era la plataforma principal. I visualitzacions de vídeos se podien... o sigui, hi havia vídeos virals per Facebook, perquè tenia... Clar, va sortir això de que podies ficar vídeos i tal.
el YouTube sempre ha estat també sempre a tope fins que va arribar el Twitch, el streaming, i que YouTube també va fer aquestes clàusules de publicitat i partners i històries rares, que els propis músics ja costa de que fiquin la seva música en aquesta plataforma. Clar, llavors ara està l'Instagram, però és que l'Instagram està lluitant amb els Reels perquè ara està TikTok. I s'ha vist que la gent que feia TikToks pues eren vídeos super proactius. Clar, i els músics que han fet han anat a TikTok i han fet vídeos cantant. No només el TikTok ja no és el que era quan era a la pandèmia, que era gent ballant. Ara hi ha gent cantant. Cantant, dibuixant, vull dir, hi ha de Sí, tot, hi ha de però Clar, sí. hi ha de tot, però em refereixo al sector musical, és com... Els músics sempre estem buscant les maneres per tal de donar-nos a conèixer, perquè no estem als anys 90 en els que tu havies de comprar un disc sí o sí, Havies de sortir per la ràdio, no? havies de Clar. sortir per la ràdio, i la gent per escoltar la teva música a casa, l'únic que a partir del 2000 te baixaves per l'Ares o per l'Emule. Clar, I ara tot pirata. superpirata. I ara hi ha com a més facilitats d'arribar potser a la música local? O... Jo crec que abans era més fàcil tenir aquest, no sé, com dir-ho, aquest valor, saps? De músic, de que la gent valori la teva feina com, uah, han arribat fins aquí. Perquè abans no qualsevol tenia accés Clar, a... això és veritat. Exacte. I avui en dia qualsevol pot fer una cançó. Qualsevol pot fer una cançó i qualsevol pot tenir una plataforma per Sí, difondre-la. TikTok i qualsevol... I es fa viral per molt de poca qualitat que sigui. Exacte. De fet, diguéssim. Sony, la discogràfica abans, feia apostes pels músics. I a partir de l'any 2016 o així, se van començar a guiar per números. Si tu no tens tants followers a l'Instagram o a... Tantes reproduccions a Spotify mensual... Exacte, pues no t'avalen, no te contracten. I ara que marqui una miqueta aquest valor, potser són els números de seguidors, potser. Xarxes. Xarxes, Si ets dolent a les xarxes, no te pots guanyar la vida com a músic. totalment. Clar, i al final una cosa va lligada amb l'altra. Si tu tens molts oients a Spotify, això t'acaba repercutint a Instagram, Claro, igual que claro. a Instagram, jo què sé, o Sí. TikTok. Si potser tu t'has dedicat a fer vídeos de cuina i ets superconegut i un dia te dona per fer una cançó, aquella cançó es farà viral, fijo. Això Sí, és sí, veritat. sí. Això és Farà una viral pena, fijo. també. De fet, hi ha molts tiktokers que comencen sent tiktokers, vull dir, sent una persona normal que fa tiktokers a casa seva i té els seus estudis, té la seva feina, i per A o per B es posa a treure música i ara de sobte doncs, és músic. Exacte. I intenta tirar per aquest camí. Jo me'n recordo de... Bueno, la Su, no sé si la coneixeu. Sí. És una amiga meva i me'n recordo que va començar fa anys a fer... Clar, jo la vaig conèixer quan no era gens famosa. I va començar a fer vídeos en acústic i tal, a casa seva, i fer bones lletres. I al final anaves veient com anava pujant de seguidors, i ja les discogràfiques estaven al tanto. Les discogràfiques tenen l'ull ficat a les xarxes. Sí, sí. Llavors la van contractar pues, al meu mateix equip, diguem. Si vau seguir la primera temporada del podcast, ja sabreu que aquí ens agrada molt parlar amb els nostres oients, a la gent que és com nosaltres, que ens escolta i tenir interacció amb vosaltres, i volem saber què en penseu de tot aquest tema del centralisme, de lo difícil que és fer-se un lloc, no només en el món de la música, sinó en molts àmbits diferents, més enllà de lo local. I també volem saber si escolteu artistes de Lleida, que això tant. també és important i ens interessa. I per fer això, Li aquí hem dit al Ivan. a l'Ivan Pellegrí, el nostre estimat reporter que estava aquí amb nosaltres durant la temporada passada, l'hem enviat al carrer i veiem què ens diu. Bones. Doncs sí, estrenem temporada i estrenem secció. Per això avui hem sortit a peu de carrer a veure si la gent de Lleida consumeix o no cultura del territori, cultura nascuda aquí. Vinga, va, pues, som-hi! Avui us anem a preguntar una mica de si coneixeu artistes de Lleida. Coers, sí, no? Sí, coneixem Coers i després grups de la Facultat de Medicina. Doncs aquí, a l'escena de Lleida, conec a un artista que es diu Liauris. No conec cap artista, però sí que conec un xaval que té un estudi allà al carrer Major que es diu Puto Estudi. Sexeni, per exemple, Breda, la Terceta de Preixent. 25 Society, el Abadi, el Anser, el Cata... Bueno,
gent del rap. La Carla Fonsales, una artista polivalent, no sé si la coneixeu vosaltres. El Markby, Jung Rajola penso que també. Jo de música no en conec gaires, però sí que de teatre, pues, al Sidral, a tots els que són grups de teatre d'aquí de la província. Coers, no? Sexeni. I jo ja no sé. Com vau conèixer aquests grups? Jo a Breda, perquè són gent de pobles del costat del meu, que sóc de Tàrrega, i ja van venir a tocar els primers cops i mira, els amics d'amics. A través de les xarxes i a través dels amics. Ja, Lleida és molt petit i al final tots ens coneixem. Ver grupos en la Boat alguna vez, de Lérida. Perquè també és com producte de proximitat, llavors ho tenim més al tocar, llavors si hi ha concerts aquí prop podem anar a veure. Creieu que el centralisme que hi ha actualment pot ajudar o influir a que la gent de Barcelona creixi més ràpid que la de Lleida? Però és que sí, sí, tal qual, perquè basant-nos en les xarxes socials, que és on ara tothom es coneix, jo crec que a Barcelona la més gent, es difon més, tot té com més soroll que aquí a Lleida, que potser algú fa una cosa molt bona, però com que no arriba a les mans adequades no fa el soroll o no dispara com podria disparar. A veure, jo crec que Lleida és una ciutat que també fa bastantes coses i proposa bastantes activitats, però clar, Barcelona més gran i vulguis o no, és diferent. Potser no s'ha donat prou a conèixer la ciutat. Per exemple, tinc algun amic que és del meu poble que té 15.000 habitants i li costa molt tindre visualitzacions i aquestes coses. Aquí, com és més petit, igual és més fàcil també que et coneguin, o sigui, no que et facis tan famós igual, però que la gent d'aquí t'escolti. Sí, o sigui, hi ha més gent i hi ha més possibilitats de fer concerts, però bueno, tot i així jo crec que també a Lleida s'acaben coneixent, perquè és un poble petit, llavors a la mínima pots fer una festa major i que et coneguin. Sí, bueno, però tot i això aquí a Lleida es valoren molt aquests grups petits i toquen bastant. Ni que no siguin coneguts a Barcelona, jo penso que poden triomfar aquí a Lleida també. Hi ha el centralisme, però la gent també de Lleida també va a Barcelona a veure els grups de Lleida. Molaria que hi anés els de Barcelona també, però ja els hi costa més. És més complicat. Trobo que els artistes locals són més famosos a nivell de a prop nostre, però els hi costa més sortir cap a l'exterior. No ens cal anar a buscar lluny el que ho tenim aquí al cantó. Doncs ja ho heu vist, aquí a Lleida tenim opinions molt diverses. Per això, aquí us deixem tot el que hem recollit avui i us tornem la connexió als estudis de Munt. I ara, per acabar, anem a una altra secció nova, que és la de la recomanació, perquè ens agrada creure'ns moralment superiors a vosaltres i recomanar-vos coses que pensem que no coneixeu. Com, per exemple, la recomanació de la Judit. Jo recomano el grup Sexeni, que és un grup d'aquí, de Quilòmetre Zero, i fa poc que ha tret disc, i ja estan sonant a la ràdio i tot, Tu, Guillem? Bueno, jo recomano anar a veure en directe els espectacles de rodautors que se fan a l'Antares cada 2 dimecres, no? Són? Sí, algo així. Cada dimecres o cada 2 dimecres. Sí, que és cada artista de Lleida que té una cançó pròpia i no sé, potser no l'ha gravat encara i la vol provar en directe, doncs va allí. Hi ha molts artistes emergents, inclús molt més endarrerits d'aquest pas de ser un artista emergent com a tal, no? De dir ja estic gravant o alguna cosa, sinó que és gent que s'atreveix per primer cop a pujar a un escenari i cantar. I va gent molt bona. De fet, el Joven, que també és un que recomanem, va començar a donar-se a conèixer molt perquè té una veu molt bonica i va començar cantant aquí. Que guai. Antares, Lleida. Promoció. Bueno, jo, com ha dit el Guillo, també aposto i recomano per l'Antares també, perquè és un lloc on molts artistes passen cada setmana, cada 2 setmanes, i allí pots trobar de tot, gent superguai, superbona, que potser no coneixes, que potser de moment no pots veure allí. Igualment també el Joven, que ara va treure disc fa res. Sí, un EP la setmana passada, no? Sí. El Neptú, que va treure single. Neptú també. És que al final recomanaríem a tots els amics, a tothom. Per fer comunitat. Amb la Niña Paracaídas, a Maldito Mados, que va treure disco fa poc. Vull dir, és que intentem, almenys des del nostre punt de vista, ajudar-nos entre tots i donar-nos força. I sobretot recomanar que el dia 22 d'aquest mes nosaltres també traiem single.
I una mica també el que dèieu, obrir els ulls i també saber valorar la gent que fa música al costat de casa. Sí, al veí no se li ha de tirar pedres. Mai. Per molt que molesti molt amb la bateria, sí. deixeu-lo tocar. Exacte. Deixeu-lo tocar. I amb això acabarem el primer programa d'aquesta segona temporada, super ben acompanyades. I bé, nosaltres ens veiem a la propera. Moltes gràcies. A vosaltres. Merci.